Ara fa una setmana preguntàvem a través del Twitter de quin jugador havia de substituir a Bernardo després de l'acumulació de targetes i vam parlar de que havia pot ser dels jugadors del filial, de Vial Ferrés, que si de Montjonell, que si Arnau podia recuperar el lloc d'origen a l'eix de la defensa, que si Juncà... Però finalment, a cap d'aquests jugadors que havien dit, al final va ser Ramon Terrats qui va estar a l'eix de la defensa, ho va explicar prèviament en roda de premsa al partit contra l'Oviedo, i què us va semblar? Primer de tot, us va sorprendre que Ramon Terrats fos l'escollit? Primera pregunta, i la segona, m'agradaria que féssiu la valoració de com va jugar Ramon a l'eix de la defensa. A mi sí que em va sorprendre que Ramon Terrats fos l'escollit. De fet, no havia pensat que fos una opció vàlida, evidentment per desconeixement ni perquè no estem entrenant-los i veient-los durant tots els dies de la setmana quan prèvia al partit. I la sorpresa, a més, es va convertir en una sorpresa agradable perquè de seguida que el vaig veure al camp vaig pensar que era un encert, no? Perquè les dues o tres primeres pilotes, això que comentàvem, que van donar... va saltar bé de cap, va refusar diverses pilotes de cap en un contra uns, llavors potser sí que es va anar apagant i va anar perdent protagonisme i va complir prou, però aquests primers 20 o 25 minuts que hem parlat diverses vegades ja, doncs jo crec que és un dels jugadors destacats i que per tant doncs, un encert més de Mitchell per a mi. De fet, quan moltes vegades Ramon Terrats pujava una mica cap endavant buscant ser profund, veies després a Pol Lozano que li feia la cobertura perquè no quedés aquella posició descoberta. Per tant, jo trobo que va ser molt encertat la decisió de Mitchell. Em va sorprendre i m'agrada que perquè se pot confiar en propers partits per el fet aquest que és esquerrà, que quan juga Juanpe és per això, Sí, sí. El fet de ser dretà doncs li costa més, saps, aquest passe llarg que té. Jo crec que hi ha dues coses. Primer de tot, Mitchell no volia treure de la banda dreta Arnau. Jo crec que una de les raons va ser aquesta, primera. Després, la segona raó, crec que no confiava en Juncà com a tercer central. I per tant el judo que a Juncà ja l'havia provat al camp, sí, de l'Eibar, però exactament, però a part de, encara que ho haguéssim mitjanament bé, bueno, sí, va fer mal partit a l'Eibar de central, per tant només va quedar com l'opció de Terrats, per mi, crec, per això va ser una mica com de pot ser d'eliminació. Tens Arnau a la banda, no el vols tocar, veus que tens Juncà, ostres, però dius que no, perquè no confies prou menys, perquè no ho veus bé, i queda l'opció de Terrats. Si hagués estat bé Valeri, amb condicions per jugar els 90 minuts, que ja va dir-ho en roda de premsa, que no estava per jugar tot el partit, potser, no sé si hagués fet el canvi de posar Arnau com a central i Valeri en una de les bandes, que hagués fet una altra opció, però bé, també hagués pogut posar Juncà en una banda i també fer jugar Arnau de central, però crec que ho tenia molt clar Mitchell, també una mica per aquest tema que estic explicant d'eliminació. I bé, va fer un bon partit Juncà, se la va veure amb força mobilitat i que es veu que té sortida de pilota, i bé, és una altra opció, però jo crec que aquest invent que va fer pel partit de l'Oviedo, Mitchell allà el tornarà a endreçar, perquè quan estigui bé el proper partit ja juguen els tres centrals de sempre. Tu creus que jugarà en els tres centrals de sempre al camp de les Palmes? Sí, jo crec que sí. És força, a mi m'agradaria que continués amb l'aposta de Terrats a l'esquerra i que Juanpe descansés i Bernardo recuperés l'eix de la defensa. Exacte, doncs és una... Francisco, sentaries a Bernardo fins al final del play-off. Ja. Però és una alternativa que pot aparèixer, la de Terrats de central. Està una targeta de... Per això, aviat li vindrà, però és que això que diu Jaume, que és correcte, estàs dient les ganes que tens de fer seure Juanpe, però això pot ser un moment sense que un d'aquests centrals inamovibles Mitchell el vulgui fer seure i ja està, per fer... Pues clar, políticament no seria correcte si fa seure Juanpe sense una raó justificada. Però tu saps que d'aquests tres centrals de sempre, una conducció en altres zones no te les fa ningú.
no te les fa ningú per connectar amb jugadors d'una altra zona. Terrats ahir t'ho va fer més una vegada i tu ho has indicat molt bé, Àlex, que llavors feia la cobertura pel Lozano, sí, que li cobria, diguem, les espatlles quan feia aquestes conduccions. En comptes que el que fa Bernardo, Juan B, són aquests passes horitzontals entre centrals per no cometre errors, dificultats també davant de la pressió. Tenir un jugador tipus Terrats, doncs és molt interessant. I em va recordar una mica el partit, no sé si el vau veure, d'Elx contra el Barça, amb Ronald Araujo, que també va tenir, diguem, un paper una mica similar al que va fer Terrats, que va poder també conduir llargament i també marxant de la seva zona i aprofitant, doncs, que els centrals del Barça estaven molt marcats per jugadors com Piqué, que té molt més bona conducció, ell, que en principi Araujo, que no té tanta bona conducció, tanta bona circulació, li van deixar el passadís que va aprofitar bé. I això m'hi va fer pensar, després una vegada va començar a jugar al Girona, doncs igual que Terrats, doncs aquesta conducció que anava fent, i que és molt interessant, sobretot depenent del rival que tens, depenent de la línia de pressió que et fa, que tenir un jugador amb més bon toc, més precís, més fi, que és Terrats, que no pas els altres centrals, doncs és una opció molt interessant per un futur, i vist els primers 20 minuts, que van ser una meravella. És que precisament això que comentes està bé, perquè és una mica el que dèiem l'altre dia, no? que Jairo havia sigut un dels jugadors destacats, perquè jo crec que els equips que juguen contra el Girona tenen molt clar que la banda dreta és la perillosa, on hi ha els jugadors amb qualitat dels gironins, i llavors deixen molt més descoberta l'opció de la banda esquerra, no? I amb el Barça jo crec que està passant descaradament que els jugadors floten, no?, com es diuen el bàsquet, a Araujo, no? Li deixen metres perquè progressi. I ahir potser l'Oviedo, aquests primers 20 minuts que diguem tan bons, doncs venen provocats una mica per això, no? Perquè potser estaven preparats per defensar clarament la banda dreta i l'esquerra l'havien deixat descoberta. Lucas anava boig. Exacte. És que fixeu-vos que Jairo gairebé jugava d'extrem ahir. Estava fins i tot més avançat que Borja moltes vegades, perquè Borja no té profunditat, clar, i la majoria de vegades Jairo estava en posicions d'extrem perquè tenia Terrats i Borja per darrere. De totes maneres, estem fent aquí un debat ara dels tres centrals, de com de jugar la pilota, però de totes maneres aquesta funció de fer sortir la pilota del darrere la pots tenir igualment en Ramon Terrats fent de pivot defensiu, com de l'Aleix García. No han de ser la solució els tres centrals, que en moments puntuals del partit... Jo crec que sí que és una solució. Jo crec que la solució de cada partit no és que els centrals surtin amb la pilota jugant. Està claríssim que si tens un central que pot sortir amb la pilota jugada, perfecte. Santi Bueno ja fa força aquesta funció. Ho fa contínuament. Jo crec que Mitchell no sortirà aquests dels tres centrals que té com a titulars. Per tant, si tinguessis Terrats com a una altra opció, com de fer de central d'esquerra, està claríssim que Ramon Terrats té mobilitat, té sortida de pilota, i és una opció que el Girona pot aprofitar per quan jugui. Però no serà, jo crec que no serà el cas. Jo crec que aquest mateix diumenge ja m'has dit que potser t'agradaria que passés. No, jo no dic que potser, jo dic que a mi m'agradaria que continués amb aquesta aposta. Crec que retornarà als tres centrals clàssics que ens sabem de memòria, però que a mi m'agradaria que continués amb aquesta aposta per això, perquè i també una mica perquè, pensant en els davanters de les Palmes, tot i que la jugada del gol li guanya l'esquena entre ell i el Juanpe, són jugadors molt mòbils els de les Palmes, i aquestes esquenes de Bernardo, Juanpe, Santi Bueno són perilloses per aquests tipus de jugadors. Borja Bastón és molt fàcil de marcar per Juanpe o per Bernardo. Gessé, Moleiro i tota aquesta colla no són tan fàcils de marcar per jugadors molt més corpulents i no tan ràpids.